Al juliol de 1873, a Alcoi, una manifestació pacífica de treballadores i treballadors va ser dispersada a trets pels guàrdies. Els manifestants van fer front a l'agressió i van prendre la iniciativa. La insurrecció ha passat a la història com la revolució del petroli, l'alçament obrer més important del segle XIX. A les portes del 150 aniversari és hora de recuperar la història, lluny de mites i mentides. 1873. La revolució del petroli. La indústria va arribar ben prompte al Alcoi i amb les fàbriques molts diners, moltíssims, per als amos que s'afanyaren a construir edificis senyorials ben sumptuosos. Però la majoria dels nostres besavis i rebesàvies vivien la misèria. Els obrers treballaven 10, 12 i fins a 18 hores diàries per 2 pessetes de l'època. Les dones feien la mateixa jornada, però cobraven la meitat. I les seues filles i fills, des de 6 anys, la meitat de la meitat. Vivien amuntonats en porqueres, passaven fam i patien malalties infeccioses freqüentment. 1 de cada 3 xiquets moria abans de complir un any. Aquesta era una situació comuna a moltes ciutats. Per això, treballadores i treballadors d'arreu d'Europa van organitzar l'Associació Internacional de Treballadors, ara fa 150 anys. Reclamaven una vida digna, sense amos ni déus. La Internacional va aterrar amb força a Espanya i al gener de 1873 va instal·lar la central a la nostra ciutat, que es caracteritzava pel seu moviment obrer combatiu, dones i homes disposats a tot, perquè no tenien res a perdre. Als Algars, entre Alcoi i Cocentaina, va esclatar el conflicte. Els treballadors d'un molí de paper van reclamar un augment del salari i una reducció de la jornada laboral, però el propietari, Facundo Vitoria, no va acceptar les demandes. En lloc d'això, va intentar contractar esquirols i fins i tot subcontractar la producció a la competència. Els internacionalistes ben organitzats ho van impedir. 4 mesos va durar la vaga, perquè l'empresari va preferir tancar la fàbrica abans que concedir les millores, i tot aquest temps van sobreviure gràcies a la solidaritat de la resta dels obrers i les obreres de la comarca. Finalment s'escampa l'exemple. El dia 7 de juliol, 6.000 treballadores i treballadors es reuneixen a la plaça de Bous. Entre tots acorden convocar una vaga general per exigir la reducció de les hores de treball i un augment del salari que els permeta viure amb dignitat. Fins i tot les autoritats reconeixen la situació de precarietat que afecta la classe treballadora, que es tradueix en una realitat de pa negre i carn infectada de paràsits. Tot i que feia 5 mesos que s'havia proclamat la Primera República Espanyola, les treballadores i els treballadors no tenien cap esperança en les noves institucions. Denunciaven que la mateixa explotació pesa sobre nosaltres des de la proclamació de la República burgesa que durant la monarquia, i no anaven mal encaminats. L'alcalde republicà, Agustín Albors, conegut com a Pelletes, es va reunir amb els empresaris per decidir fer front als manifestants amb les armes, fins que arribara l'exèrcit des d'Alacant. Tot i l'amenaça de repressió, la vaga va ser un èxit. En 2 dies recorren les fàbriques de tota la comarca per sumar adhesions a la causa. El dia 9 de juliol a la tarda ja en són més de 10.000 i es dirigeixen a l'Ajuntament. Ara ja no només reclamen millores laborals, també exigeixen la dimissió de l'alcalde i dels regidors i la seva substitució per un comitè format per obrers. L'alcalde surt al balcó i dispara. És el senyal. Els guàrdies disparen contra els manifestants des del campanar. Hi ha 2 morts i alguns ferits entre els manifestants. Tal i com va dir l'historiador britànic Gerald Brennan, per primera vegada, un grup que no formava part de l'Església, ni de l'exèrcit, ni de la classe mitjana, s'havia manifestat com a revolucionari. Comença la revolució del petroli. Van alçar barricades, van assaltar les cases de senyoreig buscant armes i van prendre hostatges. La lluita va durar més de 20 hores. No van violar monges, ni van decapitar guàrdies civils, ni van penjar capellans de les faroles, ni es van menjar fregida a l'orella de Pelletes, com ens han volgut fer creure. Van morir 16 persones en l'enfrontament. Com va explicar el president del govern, Pi i Margall, va haver lluita, es van aferrissar les passions i es van cometre excessos, però no tants. L'últim a caure va ser l'alcalde, Agustín Albors. La nit del dia 10, l'exèrcit ja espera a les portes de la ciutat. Els revoltats negocien la seva rendició a canvi d'evitar les represàlies i els burgesos s'hi mostren d'acord. El general Velarde entra pacíficament en la ciutat i telegrafia al govern de Madrid.
S'espera bon resultat. Des d'ahir, completa tranquil·litat. Tant és així que els soldats abandonen Alcoi l'endemà perquè han de fer front a la insurrecció cantonal de Cartagena. Des del juliol i fins a l'octubre, els internacionalistes participen de la reconstrucció dels edificis afectats, reforcen les defenses davant l'amenaça carlina i negocien millores salarials i laborals. Però finalment va arribar la venjança dels burgesos, planificada minuciosament. El president Castelar envia l'exèrcit i la Guàrdia Civil a la ciutat i s'inicia la persecució. Centenars de treballadores i treballadors són detinguts. Més de 700 seran acusats de sedició. De nit i nugats en una corda, són traslladats a peu al castell d'Alacant. Els espera un calvari. En total, 289 patiran anys de presó en condicions inhumanes. El procés judicial serà un desgavell. Famílies senceres amb els seus fills i filles patiran la fam i les malalties al castell de Santa Bàrbara. Sense assistència jurídica durant anys i empresonats sense proves per acusacions anònimes, alguns s'hi estaran anys entre reixes per participar presumptament en petits robatoris, per portar la falda tacada de petroli, per col·laborar en una tentativa de dispar o senzillament per la seva suposada mala conducta, certificada pels amos de les fàbriques o per les noves autoritats restituïdes en el càrrec. L'amnistia decretada el 1876 pel rei restaurat suposarà el perdó per als carlins i per als republicans intransigents, però no hi haurà indult per als obrers. La repressió no va acabar així. Els amos de les fàbriques van aprofitar per reduir encara més els salaris. A més, les famílies s'havien de fer càrrec de la manutenció dels empresonats. De fet, 30 anys després, des de Banyeres, Alfafara i Agres encara feien front als deutes. A la premsa obrera de l'època podem llegir que els treballadors dels tallers caminen amb el cap tocant a terra i sense atrevir-se a alçar la pols que puga ofendre els senyorets. A més, el govern va construir a Alcoi la caserna d'infanteria d'Alsamora per a que els militars controlaren futures revoltes. El 1887, 14 anys després dels fets, l'enèsim jutge que es fa càrrec de la causa absol els darrers processats. No hi ha proves per continuar amb la farsa i els últims 6 dissortats surten de la presó. Altres no han tingut tanta sort. Almenys 20 han mort entre reixes. L'incipient moviment obrer anarquista ha patit un dur cop, i no només a Alcoi. L'Associació Internacional de Treballadors és il·legalitzada el 1874. Els internacionalistes són perseguits i empresonats, i 2.000 són deportats a Filipines i a les Illes Marianes, on molts moriran de fam i malalties. Però, com ells deien, si no els hi permetien reunir-se a la llum del sol, ho continuarien fent a l'ombra. La Federació Espanyola viurà en la clandestinitat, però renaix amb més força anys després. 60.000 afiliats a tota Espanya i un bon grapat a la nostra ciutat, que tornarà a ser capital de l'internacionalisme. La història de la lluita de classes continua.